Vostès no parlen de sancionar els ocupes ni els llogaters que fan l'agost sosterrendant habitacions a compatriotes seus sense l'autorització ni coneixement del propietari. No parlen de perseguir els impagats de llum, gas i aigua que sovint acaben recaient injustament en el titular dels immobles. No, vostès parlen de sancionar propietaris. I ho fan perquè no creuen en el dret de la propietat privada, perquè no creuen en la cultura de l'esforç i del sacrifici que van practicar els nostres pares i avis i que els va permetre adquirir patrimoni per poder incrementar un xic les pensions míseres que l'estat espanyol els ingressa. Vostès defensen el dret de qualsevol a viure en un pis que no és seu i, a més, de manera indefinida, i a costa d'un propietari que molts cops, a part de no poder cobrar la quota, es veu forçat a pagar les factures de consums gaudits per qui amb desvergonyiment li trasbalsa la vida. Els propietaris particulars han d'assumir personalment el fracàs de les seves polítiques d'habitatge? Han de pagar de la seva butxaca les dèries proimmigracionistes de quatre il·luminats que ens governen? És just, això? Ho troben raonable? A la moció ataquen les segones residències. Són incapaços d'anar a l'arrel del problema. L'arrel del problema no és el català que vol esvergir-se els caps de setmana a la costa, a la ciutat o a la muntanya. L'arrel del problema són els 126.000 immigrants que cada any arriben a Catalunya sense permís i sense planificació prèvia. Però, esclar, qualsevol en parla d'això, Qualsevol es presta a patir cordons sanitaris. És preferible imposar més càrrega fiscal als propietaris i anar creant taules d'anàlisi i observatoris catalans on desenes d'endollats puguin fer deliberacions teòriques sense transcendència a costa dels contribuents catalans, oi? I sobretot que no hi participi pas ningú del sector immobiliari, no fos cas que ens duguessin la contrària. Són al·lèrgics al debat? Nosaltres no, ni al debat ni a la propietat privada.